El consistori de Sant Pol de Mar va celebrar el passat dilluns 25 de setembre el ple municipal, un ple que va destacar especialment pels temes d'àmbit econòmic que es van tractar, com l'aprovació dels comptes generals del 2016 o la modificació del crèdit del municipi. Un dels primers punts va ser precisament aquesta votació sobre els pressupostos del passat exercici que van quedar aprovats en plenari. El grup municipal d'Esquerra Republicana va aprofitar per recordar que el consistori havia de celebrar una auditoria financera aviat, la qual el regidor d'Hisenda, Ferran Xumetra, es va comprometre a realitzar aviat. Precisament el regidor d'Hisenda va ser qui va remarcar la bona salut econòmica de Sant Pol de Mar al llarg del passat any. Ara, el que hem pogut veure de l'estiu, que és del dia 1 de juny al 30 al 15 de setembre, ha sigut molt positiu. Un dels altres punts destacats va ser el de la modificació del crèdit del municipi, una proposta especialment important perquè cobrirà necessitats bàsiques del municipi i que va quedar aprovada majoritàriament. Novament, Ferran Xumetra va explicar on aniria la inversió de l'Ajuntament. El ple va transcórrer amb normalitat i va arribar a un dels punts més sensibles de la jornada, quan va quedar aprovada per unanimitat una moció de censura als atemptats de Barcelona i Cambrils de fa més d'un mes i que reconeixia la bona tasca dels cossos policials. La sessió, que va durar menys d'una hora, va concloure amb algunes preguntes dels diferents grups polítics del consistori, un ple que va deixar en evidència la cordialitat entre les diferents forces polítiques de Sant Pol de Mar, fet que ajuda al bon funcionament institucional.